Hola, molt bona tarda a tots. Avui hem sortit del plató per fer el News and Events número 21 des de la terrassa de l'ESDI de Sabadell. Us portem les últimes novetats en el món del disseny i molts esdeveniments, així com el passat Off Festival, que vam poder viure fins al final, amb la presentació del videoclip interactiu del grup Arcade Fire amb la cançó Reflector, una experiència que us recomanem que visqueu a justareflector.com. Per ara, comencem! Es busca els 20 millors dissenyadors del futur en UI UX Design, disseny d'interfícies i experiència d'usuari, per oferir-los beques del 50% de descompte en l'import de la matrícula per cursar els estudis a ESDI. Als interessats cal que enviïn les seves notes i una carta de recomanació del seu tutor a estudia@mecat.org abans del 20 de maig. A banda d'això, us anunciem que, en el marc de la presentació d'aquests estudis, el pròxim 26 de maig, al Mobile World Center, la Paloma Celà, dissenyadora de UI UX Design per Windows 8 i Windows Phone, impartirà una conferència per aprendre a plantejar una aplicació atractiva seguint les normes de la marca. I la setmana vinent, l'Associació Internacional del Color Intercolor es reunirà a l'ESDI per determinar les tendències del color de l'estiu 2016. Els representants de 14 països europeus i asiàtics es trobaran a Sabadell per concretar les gammes de color durant el 25, 26 i 27 de maig. El representant espanyol d'Intercolor és l'ESDI Color Lab. I l'escola va participar aquest passat 8 de maig a la segona edició del concurs de l'editorial Gustavo Gili, l'objectiu del qual és crear un disseny inspirat en el llibre de la PA2, El arte de modelar prendas de vestir, de Hisako Sato. S'hi van presentar un grup de 3 estudiants de tercer de moda, la Laura Puigdellívol, l'Enric Martí i la Maria Morgui, que no només van ser seleccionats per presentar-s'hi, sinó que van obtenir una menció pel disseny presentat. Des d'ESDI TV els volem felicitar. I si aquest estiu busques seguir avançant en el món del disseny, l'ESDI ofereix 4 cursos d'estiu de diferents disciplines: cartografies cromàtiques, temps fílmic i creació audiovisual, patronatge creatiu i serigrafia. Tots són en el mes de juliol. Trobareu més informació a la web de l'ESDI. I prepareu-vos per tot el que portarà l'ESDI el pròxim 5 de juny al Pedralbes Center. Per una banda, serà la primera desfilada dels alumnes de primer de moda i per l'altra serà la 4ª edició de l'ESDI Market. L'objectiu de les seves creadores, la Sandra López i la Judit Colom, és reunir tots els projectes dels alumnes i graduats perquè tinguin l'oportunitat de vendre'ls i mostrar-los a la gent. Si voleu formar part del mercat d'aquesta edició, només cal enviar un correu a headhunter.market@gmail.com. I el disseny és aquí, la Barcelona Design Week del 2 al 14 de juny. Es tracta de la cita anual emmarcada en l'àmbit del disseny, la innovació i l'emprenedoria organitzada pel BCD. Un dels majors atractius és la participació especial d'Israel com a país convidat. Una gran oportunitat per mostrar el potencial creatiu i innovador d'aquest país i de facilitar sinergies i oportunitats de negoci amb professionals i empreses de Barcelona. Conferències, presentacions, exposicions ompliran diversos espais de Barcelona. Consulteu barcelonadesignweek.com per més info. I les noies de segon de gestió del disseny han presentat un motion gràfic per l'assignatura del professor Marc Albet d'Informàtica 2. En aquest projecte han partit des de zero i han treballat durant un mes en el que és un videocurrículum, una presentació personal i professional que els servirà per promoure's en les xarxes socials. Preneu una nota.
Bé, doncs avui acabem aquí, ja que no serà fins d'aquí una estona que entrevistarem a l'actriu Anna Ruiz, coneguda pel seu paper a Càmera Café. L'entrevista la tindreu disponible d'aquí unes setmanes amb la presentació d'un nou programa d'ESDTV. Res més, fins aquí avui. Moltes gràcies.